Ali. Deu uma dor.
¿Veis? ¿Lo veo? ¿Qué? Sí, sí. Ahí está, si no, me llevas tratar. Tú para abajo luego. No cal que li caigués a sobre, li cau a la traçada i es carda una nata. Sí, sí. Va quedar com va quedar, per això? No. Impacte? Sí. Mira que li sobra la neu, eh? Això és tot plàstic. Això és de veritat, els bèsties. Ja tenen quatre... Ja en tenen quatre. I allò, bueno, fot una... Sí. Ha de ser plàstic per nàstic, perquè allò... no pots pesar. No sé què val, això, que no ho he ni mirat. Home, depèn, no ho vols fer. No, però així... Mira que em canvia el retorn de càmera, et veu que és un pancall de la tomba. Clar, no, mira, des de... Bueno, em vaig cap allà, això, amb set, aviam què. Ara aviam, vale? Si necessiten alguna cosa. Sí, ara els diré que... Sí. Sí, veu que tot ja s'ha de pujar. Gràcies per agafar. Ai, home. Si em dóna aquesta càmera, que no... Jo mentre no tinc un lloc per anar-me pujant... Sí, que em va dir. Jo m'he matinat amb mi. Perquè ella està acostumada, no poden dir com ho dic. Perquè aquí no passaran cotxes. Tot això. Sí, sí, mentre que aquí no hi ha lloc. No t'he fet un. No sé que Santa Pola sol sentar mi país. Jo t'he fet això, va por. Thank you.
estona, eh? 5 minuts, eh? Va. Fa 5 minuts. Bajan por allí, ¿no? Pero a los dos, o sea, ¿qué va a ser? Y luego a la plaza. ¿Dónde va? No, no, otra vez arriba no. Va, Oriol! Anem! Vení! O van ballant o van venint. Hòstia, però que està bé, soy humà, eh? Adéu! I arriba, eh? Està a la muntava, eh? Sí, aquest dematí hem buscat la concierta. Però ja ara a la tarda... Aquest dematí no sé si... Les teves cosines sí. No, poder ja estava... És que no sé. Òscar! Ja estàs aquí! Mira! Jordi, el tanto que no caigui l'Òscar, eh? Cuidado que no caigui l'Òscar. No, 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 Oscar, ven, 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 no, aquí no, aquí te caes, ven, aquí no, aquí no, fuera de fondo. Es ya la gente de madera tiene que estar aquí abajo. Pau. Eso que tengo en cámara, Oscar, en la acera te he dicho. ¿Puedes caer? Sí. Oscar, Oscar, Oscar. Oscar. Oscar, no. Está caducado, ¿eh? Sí, quieres ir, se vaya. Vale. Ya se me... Thank you.
El fallaire major. Perquè són més grans. Sí, és el més gran. Però se sap fer molt bé. Dia falla! Nostre Senyor ha nascut a la paia! Volta! Quin santet hi ha aquí? Esther, quin santet hi ha aquí que s'hagi de muntar? Lluís, que se t'ha apagat! No! No, hi ha crema ja! Ui, Claudio! Aquí ha anat, eh? Me está pesando. Elisabet, que s'apaga. Búfala. Bueno, 5 minuts ja no serà, eh? 5 minuts, és temps. És temps. Encara ens han de posar un motor. Lluís, digue el joc. No, no, sí. Quedarà millor de costat. Ja, ja ho sé. Estaves vigilant tota l'estona. Sí, sí, sí.
Thank you.
bé, cremes una. Bueno, ja ho veurem. Ah, clar, ja ho veurem. No prometo res, eh? Vale, vale. Cuidado, cuidado, cuidado. Que tenia una peu, eh? Una peu, què? Sí, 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 una peu. Això de fi, això de passar-les ja, això ja no... Jo ja la deixo. Sisplau, agrairíem que entreu tots per sota el plató de la tele
i llavors sortim. Vaja, jo crec que s'ha fet el revés. Feu com pugueu. Llavors... Vols respectar que era aquest. Un cop al moment d'haver acabat de repartir a l'àdio la coca, donarem el record de la filla falla als més petits, als nens, però hem d'esperar que s'acabin.